setembre, Havaneres, Sant Corneli. Un munt de botifarres, cava, coca i cremat es servien a les taules plenes de gent disposades a escoltar Havaneres. Quan això passa al setembre és que Sant Corneli. El grup Torrebastons va ser l'encarregat d'acompanyar el sopar. Amb un repertori ja clàssic, els cardedeuencs són uns habituals a l'aplec. I és que ja en són 20 els aplecs amb què l'Associació de Veïns del Centre vol celebrar el Sant Corneli. A més, és ja el segon any que l'aplec s'allunya de l'ermita fins a la pista coberta del Pompeu Fabra. L'any passat, per primera vegada, i per raons del temps, vam celebrar l'aplec en aquesta pista coberta. El resultat va ser positiu. Potser sí que perd una mica l'encant de la plaça Sant Corneli. O no? Que tot i l'amplitud i comoditat del lloc, els organitzadors trobaven a faltar l'ermita i se les han enginyat per acostar-la amb l'ajuda dels germans Jordi i Josep Castells. Ja que no estem a Sant Corneli, ens ha fet molta il·lusió portar una part de Sant Corneli aquí amb nosaltres i que la disfruteu. I després de tot això, el plat fort musical de la nit, el grup d'Havaneres de Portbó. Bona connexió amb el públic, que els va escoltar i cantar en un ambient magnífic. Els de Calella van portar cançons del seu darrer disc i després van atendre totes les demandes del públic. Doncs bueno, aquest any fa 20 anys de les Havaneres. Estem molt contents, hi ha molta gent, està el públic molt engrescat, ja ho podeu sentir. I la veritat és que ens ha anat bé aquí fer-ho aquí. És un espai nou i precisament perquè és un espai nou i hem marxat de Sant Corneli, aquest any hem donat la sorpresa de que de fons hi tenim la capella de Sant Corneli, que és una obra d'art dels germans Castells, cosa que està amb l'associació molt contents de que hagin pogut col·laborar amb una obra com aquesta. I la trampada inflava amb les veles d'un vent bergantí. Jo veia ferrat el mal de la sana. Amb aquest aplec, l'Associació de Veïns del Centre estrena la temporada o l'acaba, segons es miri. Ara que ja estic al mes ja no va la festa, ja no m'hi compaig. Cal recordar que Sant Corneli va morir màrtir i és patró dels tractants de bous i bestiar de banya. A més, se li atribueixen habilitats per millorar els mals a l'orella. La festa dansa. Thank you.